Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? La diada de Sant Úrsula a Valls va deixar un moment històric, el 3 de 10 de la colla Joves, que es convertia en la cinquena colla a fer-li l'aleta a un castell de 10, després dels castellers de Vilafranca, dels Minyons de Terrassa, de la colla Vella i de la colla Jove de Tarragona. 3 a 10 de les Joves, històric, com dèiem, però les circumstàncies han fet que aquesta celebració hagi passat, fins i tot diríem que en segon terme, per tot el que va succeir diumenge a la plaça del Blat, que, simplificant molt, es resumeix dient que davant de la pluja les dues colles no es van posar d'acord en relació amb la conveniència o no de continuar la diada. Una, les Joves, va decidir marxar, l'altra, la Vella, va decidir quedar-se i acabar l'actuació. No hi ha protocol a Valls en relació amb la pluja i ningú tampoc l'Ajuntament va imposar el seu criteri. Se'n parlarà durant força temps. Polèmica, en tot cas, que amaga l'èxit que dèiem, el fet que la ciutat de Valls sigui l'única amb dues colles de 10. Estem a la cua de la temporada, amb dues diades com a qüestions pendents, la de Tots Sants aquest divendres i la diada dels Minyons de Terrassa més endavant, el dia 24. I a la de Tots Sants hi seran els Xiquets de Tarragona, que afronten un final de temporada francament complicat, que se suma al problema estructural que tenen amb el tema del local. En parlarem en el programa d'avui, com veuen, farcit de contingut. Nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. I d'entrada, volem dir, ens toca fer-nos ressò de la diada de Sant Úrsula. Hem de dir que aquest programa es grava el dimarts a la tarda i tenim informació d'última hora relacionada amb la diada de Sant Úrsula, perquè hi ha hagut compareixença pública de la colla Joves, una mena de roda de premsa, que no era una roda de premsa, sinó un acte públic amb periodistes i molta, molta gent de la colla. David Prats, molt bona tarda. Bona tarda. Què han dit? Com estan les coses? Doncs la colla Joves ha convocat a les 4 al seu local social del carrer d'Engassó aquest acte públic, amb presència de periodistes i castellers de la colla, com deies, i han comparegut Ian Gallar, el president de la colla Joves, i també el Francesc Xavier Ramon, el cap de colla. En primer lloc, Ian Gallar ha volgut parlar de la persona que, després d'un comunicat aquest matí de la colla Vella, doncs suposadament hauria agredit una persona de l'agrupació Rosada en aquesta mateixa diada. Diuen que aquest casteller de moment està apartat provisionalment a falta que es puguin aclarir els fets. Després, també s'ha parlat de com va anar, s'ha explicat el relat de per què la colla Joves va abandonar la plaça abans que s'acabés la diada pròpiament dita, pel fet de que es van fer fins a 3 reunions i d'alguna manera una tercera reunió no hi va haver consens, i a partir d'aquí també el cap de colla Francesc Ramon ha demanat que s'elabori un protocol per les diades a Valls, sobretot que s'especifiqui quan plou què s'ha de fer, que no pot correspondre a cap de les dues colles de manera unilateral doncs decidir si una diada continua o no. Això també és un altre fet que s'ha destacat. I bé, a partir d'aquí també el president ha dit que la comissió dels Xiquets de Valls es reunirà en els propers dies. En principi, la colla Vella, en aquest comunicat que emès al matí, havia d'exposar, doncs, va exposar que havia demanat una reunió dilluns, però les Joves, pel fet de no, segurament no torpedinar aquest acte públic, doncs, va dir que no se celebrés aquesta reunió de la comissió dels Xiquets de Valls, ja es farà en els propers dies. En qualsevol cas, pel tema de la pluja es reclama un protocol, sí? Això està clar, i diguéssim, la novetat, que no és novetat, és que, per entendre'ns, no es trenca la comissió dels Xiquets de Valls. No. I que les dues colles en demanen una reunió. Quan es podrà fer la reunió? Aquesta és una altra història. De fet, ja s'ha acabat la temporada, per tant, no ve d'un dia, tampoc. I el segon tema és aquesta suposada agressió, que, bueno, suposada no, perquè es veu els vídeos d'un casteller de les Joves cap a un xaval de la colla Vella, que la colla Joves ha decidit provisionalment apartar aquest casteller. Aquests són els dos titulars de la tarda. Joan Borràs, responsable de dades del web casteller, benvingut, bona tarda. Molt bona tarda. Eres a la plaça del Blat. Sí, sí, era. I com ho veus tot plegat? És molt xulo, a Valls és molt xulo. O sigui, és molt xulo per veure castells i per coses que estan relacionades amb els castells. La colla Joves, evidentment, a la segona ronda es veia guanyadora i la colla Vella volia continuar amb la diada. És complicat,
però al final, com a Tarragona amb algunes vegades passa, que el president de la comissió és qui decideix. I el president no és ni d'una colla ni de l'altra. Uh-huh. És complicat, eh? Ja dic que cada un a casa seva ho fa a la seva manera. Una de les claus d'aquesta història probablement és el fet de que no hi ha protocol a la plaça del Blat en relació a què fer en cas de pluja, i cada vegada que ha plogut s'ha improvisat. De fet, recordem fins i tot episodis èpics de fer castells de nou sota un aiguat de pluja un any per Sant Joan. En fi, que probablement el positiu que quedarà de tot plegat és que finalment la plaça del Blat tindrà un protocol de pluja, probablement. Sí. Veurem si som capaços de fer-lo. De fet, ja s'ha avançat en la ronda, s'ha avançat també en l'horari de començament de la Diada de Sant Úrsula. Anys enrere era la una, ara s'ha aconseguit començar a partir d'un quart d'una. Moltíssimes innovacions, però potser en calen més, i un d'aquests aspectes a revisar serà el protocol en cas de mal temps o pluja. Fixeu-vos, Joan David, que estem parlant de, perdó, de qüestions polèmiques, quan probablement el que caldria fer és celebrar i analitzar l'èxit casteller que suposa que les joves hagi carregat el 3 de 10. En efecte. Aquest és el gran titular. Uh-huh. És que la colla joves feia 9 anys que anava al darrere d'aquest 3 de 10. Havien fet 7 intents, sí. A la vuitena ha anat la vençuda. I al final s'ha convertit en la cinquena colla del món casteller, ha esborrat els intents fallits del concurs i després, doncs, descarregant segona ronda un 2 de 8 net, que també ha recuperat la millor versió. En recordava el primer que van fer per Firagós. I quin 2 de 8, mare de Déu. Després de dues caigudes per Sant Fèlix i el concurs, d'alguna manera maquillen una temporada, s'ha de dir que a la colla joves li ha faltat gam en aquest 2024. Uh-huh. Així que la carregada del 3 a 10 d'alguna manera situa també, doncs, a les joves, doncs, amb una gran temporada. En fi, se'n parlarà i a veure el que dèiem, si hi haurà conseqüències en forma de protocol a la plaça del Blat de Valls. Oriol Oliver, president dels Xicats de Tarragona, benvingut, bona tarda. Bona tarda. Va ser Valls diumenge? No, ho vaig mirar des de casa. I què et sembla una mica tot plegat? Bueno, que si algunes situacions serveixen per buscar, doncs, millores, doncs que sigui benvingut. Jo crec que com més planificat i més lligat tens algunes qüestions al voltant de les diades castelleres, en aquest cas a Valls de la plaça del Blat, doncs millor. Perquè si no, doncs entrem aquí, no? en les... en el moment, que hi ha moltes equacions i llavors costa decidir i sempre hi ha, doncs, problemàtiques. Clar, Tarragona és un bon exemple amb el tema de protocols, perquè entre altres coses ha calgut posar d'acord quatre colles. Sí, jo crec que a Tarragona s'ha fet una bona feina. Vaja, jo quan ho he vist des de la presidència, crec que s'ha treballat molt bé i hem sigut d'alguna manera els primers o dels primers en parlar les coses i en buscar també que les diades siguin, no sé, que siguin exitoses pel públic, pels castellers, per tothom una mica. Xiquets de Tarragona, quina explicació té el que li està passant a Xiquets de Tarragona? És a dir, caigudes per Santa Tecla, castells desmuntats, després d'un inici de temporada prometedor, amb un Sant Joan amb castell de nou. Allò, la sensació, no?, des de fora, aquí en passa alguna, difícil d'analitzar des de fora, però que fa la impressió que sigui una mena de crisi de confiança general. Sí, i que segurament té més d'un element, no?, a analitzar, i que és la causa d'aquesta manera d'enfocar el setembre, i que no és el primer any. L'any passat també vam tenir un setembre no tan negatiu com aquest any. Jo crec que necessitem analitzar més d'un element. Jo com a mínim crec que n'hi ha tres o quatre, i sobretot analitzar i proposar accions concretes, no?, perquè haurem de canviar alguna cosa. És veritat que dos anys seguits, i jo crec que hi ha elements que s'han anat dient, no? És la confiança, quan caus, però tampoc caiem tant en el primer, diguéssim, tram d'aquesta petita crisi. El tema psicològic, no?, pot ser un altre, i a partir d'aquí n'hi haurien més. Crec que hem de ser capaços d'analitzar-ho i de seguir endavant. I com ho esteu fent, això? Com ho esteu intentant arreglar? Bueno, perquè, clar, president de la colla, hi ha part de feina vostra, hi ha part de feina, suposo que moltíssima, de la tècnica. I difícil, perquè això et passa en un mes en el qual tu has treballat pel setembre, has treballat per Santa Tecla, has treballat pel concurs, i això et passa en aquest moment, i per tant en aquest temps no tens molt de marge de treballar. Jo crec que a nivell de la tècnica i a nivell de la Junta han posat tot l'esforç
en acompanyar la colla i en pensant que doncs, bo, òbviament, amb canvis, amb l'assaig, amb el que és l'activitat més social, doncs, acompanyar una mica la colla en les primeres decepcions, el que passa que no hi ha hagut la remuntada de l'any passat. La diada de la colla doncs, tampoc ens va anar bé. I bé, ara mateix crec que al final de temporada, l'espai de temps de l'hivern, crec que pot ser el millor per tornar-hi l'any que ve amb més força. T'he de dir que em sorprèn i a la vegada m'agrada que no hagis tret el tema del local com una de les causes. No. Perquè a molts els hi sona excusa. Pot ser. En sou conscients. També a mi m'agradaria que les colles que no tenim local un dia poguéssim parlar de tot. És veritat que tu ho has dit molt bé, el primer tram és força bo o molt bo. Després podríem entrar en elements concrets, fins i tot més castellers, però al final fer un castell de nou, que no és una cosa habitual amb els xiquets per Sant Joan, i fer una tripleta per Sant Magí, que tampoc és una cosa habitual per Sant Magí. Per tant, un primer tram molt, molt, molt gran, i ho fem sense local, i per tant aquesta no pot ser una excusa. Jo crec que el local ens va afectar, per exemple, el 2018. La Junta encapçalada per la Mireia i el Sergi, allò sí que ho va patir, perquè va ser una clatellada en el moment que estàs programant la temporada. Després ens hem adaptat, i jo sempre dic a la colla que crec que els xiquets ens han fet molt forts en aquests 6 anys, perquè i no cal explicar-ho molt, perquè si no sembla que ens fem les víctimes, però gestionar una colla amb 500, més de 500 castellers actius, amb els números que tenim a l'assaig, a nivell social, amb el que implica ser una entitat, no, que té la vida a la part alta, crec que ja ho explicarem quan tinguem el local. I segurament pels que no en tenen, donar-los ànims, perquè nosaltres hem pogut sobreviure, però crec que aquest any el que ens ha passat no és producte de la falta de local. I la qüestió del local, entrem-hi. En quina situació esteu ara mateix? Doncs bé, com ja heu pogut saber els mitjans de comunicació, aquest post-concurs, en aquest sentit hi van haver bones notícies pels xiquets. Nosaltres, quan vam arribar a la Junta, després de les eleccions del 23, ens vam trobar amb el Pla de Sant Llorenç, que era la proposta que s'havia treballat aleshores, i aquella proposta la veiem insuficient. Bàsicament, el pla especial que s'havia fet no corresponia, no ens permetia a nivell tècnic ni a nivell pressupostari fer un local allí. I a més, 2 mesos abans hi havia hagut aquella roda de premsa a l'ICAC amb el conseller Nadal, amb el director de l'institut i amb l'alcalde Ricomà, i per tant nosaltres al principis del 23 plantegem l'ICAC. Llavors fem assemblea extraordinària al maig, i tot just ara ha passat un any i uns quants mesos i s'ha anat treballant. Passa que és un treball que no pots explicar, perquè mai en saps segur. Són contactes, són a través de l'ICAC, amb els xiquets, amb la Generalitat, l'Ajuntament, sobretot, és l'actor principal. Al final, nosaltres ens quedem sense local perquè l'Ajuntament, jo diria que fa una gestió, com a mínim, no correcta de lo que és l'estructura de Santa Anna. I, per tant, arribem, després d'un any i 5-6 mesos, doncs amb aquesta situació, no? L'Institut Català d'Arqueologia Clàssica té el seu projecte al mòdul 6 de la Tabacalera, ha fet l'avantprojecte i memòria valorada, ha aconseguit el suport de l'Ajuntament perquè li cedeixi aquest espai, l'Ajuntament en aquest sentit ha aconseguit el suport de la Generalitat per pagar els costos, i nosaltres des d'aquell moment amb l'anterior govern hem aconseguit que els dos partits majoritaris de Tarragona tinguin clar que aquest edifici serà de la nostra seu. També diria que els altres partits ho tenen clar. I per tant, a partir d'ara, què ens toca? Doncs començar a redactar nosaltres l'avantprojecte per veure què hem de modificar dintre l'edifici, i en aquests anys que venen doncs anar fent els passos que toquen. Avantprojecte, després projecte executiu. Clar, tu has dit anys. Sí. Anys. Clar, el primer que va passar és que tothom, tot el país està una mica pendent ara de les negociacions dels pressupostos de la Generalitat, sí, que han de determinar si hi ha pressupostos o no hi ha pressupostos, i si en aquests pressupostos hi ha d'haver les partides necessàries pel trasllat de l'ICAC. Sí. Per tant, un primer pas. Un altre pas, el que hagi de fer l'Ajuntament de Tarragona en relació a la Tabacalera, etcètera, etcètera. Sí. Però el pas vostre, és a dir, si tot va bé, quant de temps calculeu que estareu pendents de que s'arregli la seu de l'ICAC com a seu dels xiquets? Jo crec que l'any 28
és l'any que hauríem de... És l'any realista, per dir-ho d'una manera. Estem al 2024 i mentrestant? Mentrestant, jo crec que pues, no hi ha més opcions. Ah, no, vull dir. Sí. El problema ha sigut i que no hi ha hagut cap camí real fins a aquest any, el 24, i això... Sí, s'ha perdut molt de temps. S'ha perdut temps. Hi ha una pandèmia pel mig, però, home, segurament... Perquè fem memòria, en quin any us obliguen a marxar de Sant Anna? El 18. El 18, i estàs parlant del 28, o sigui, estem parlant de 10 anys de Xiquets de Tarragona sense local social, amb tot això, amb tot el que això implica. I no plantegeu cap solució a curt termini, més enllà de continuar utilitzant el pati de l'Ajuntament? No. O no ho tenim present ara. Jo crec que l'avenç en l'ICAC és molt positiu. I també hem de pensar que en el moment que portes 5 o 6 anys, sí que els anys es pesen, però hi ha un punt que dius que la solució sigui aquell local que t'haguessis imaginat. Jo crec que l'ICAC és això. Si l'ICAC està a prop de Sant Anna, l'ICAC està on els xiquets ens han fet grans i ens han fet forts, és un espai gran i que crec que tindrem un local que estarà adequat amb una colla de la, diguéssim, de la magnitud dels xiquets en l'any que hi anirem. Per tant, arribats al 24 com estem ara, jo i crec que la Junta i l'Assemblea vam dir, escolteu, ara hi ha una oportunitat aquí, i crec que aquesta ho és. Jo crec que ara tot està molt de cara per poder, diguéssim, al final acabar tot aquest període, que sí, que estem parlant de molts anys. La relació amb l'Ajuntament, recordo aquesta temporada, amb el trasllat de la Diada del Pla de la Seu a la plaça de la Font, com es troba en aquests moments? Va ser un fet aïllat i al final doncs s'han reconduït les relacions? Sí. Crec que l'equip de govern està content amb com han anat avançant les coses. Jo crec que des dels xiquets també estem contents perquè hi ha hagut avenços i ara estem ja en una altra fase que ja no és aquella fase de sí, bueno, ja veurem, sinó que ara nosaltres ja estem a l'inici de la redacció de l'avantprojecte, és a dir, en quin espai farem els castells, en quin espai tindrem secretaria, en quin espai... Per tant, ja han passat de fase. Bé, el que ha passat durant la temporada, home, crec que els xiquets tenim dret a queixar-nos a vegades, però bueno, més enllà d'això, crec que tots som adults per anar calibrant doncs quan ens podem enfadar, quan creiem que una persona no ha fet bé les coses i... Home, donava la sensació en un moment donat que no, és a dir, que s'havia d'apretar perquè és que no s'avançava de cap manera i que d'alguna manera vosaltres vau estar a punt de perdre la paciència, com si diguéssim. Sí, i ara, vist en perspectiva, i t'ho diré molt, molt sincerament com a president, jo calibro el que la colla a mi em transmet, no? I crec que el període 18-22 i amb la pandèmia pel mig, els xiquets ens van portar molt bé. I crec que després de la pandèmia en algun moment havíem de mostrar una mica la sensació que tenim. És a dir, per dir-ho fàcilment, la colla ho pateix molt. Els equips de social, per exemple, tot el que és l'àmbit social, és un desgast impressionant no tenir local. És impressionant a l'haver d'estar movent-nos per la ciutat, i això una mica en algun moment ho hem hagut de transmetre. I en aquest mentrestant es poden fer millores al pati del Pou per fer-lo més acollidor, o ja és el que teniu? No, amb el pati del Pou penseu que aquest any hem pogut instal·lar la xarxa i hi ha demandes concretes per tenir una mica més d'espai. Sí que és veritat que el que és el pati hi ha poca marge de maniobra, però sí que tenir alguns espais més de reunió, espais per canalla, sí que ja estem treballant, i l'Ajuntament té una mica algunes demandes que n'hi ha moltes que venien del 2018 i que les hem acabat solucionant ara. En aquest sentit, sí que dius, home, Ajuntament, a veure si ens podem posar les piles una mica. Tenim, per exemple, les gralles assajant des de fa... Perquè les gralles no van marxar el 18, les gralles van marxar el 17 ja. De Sant Anna, assajant en un altre lloc. Hi ha coses que no ajuden, diguéssim, a que la colla estigui, ja no diré unida, que sembla que no ho estiguem, sinó a que ho treballem tot al mateix lloc. Mm-hmm. En aquest sentit hi ha millores i sí que les estem treballant. No, completament d'acord, perquè a les altres colles també, jo que sé, el Serrallo, que hi ha moments, hi ha anys que els han separat del seu barri, tornen a estar al barri, i les colles no volen marxar, també la jove. Hi havia l'opció de marxar o l'opció d'una
reforma del seu local i estan amb això, amb la reforma del local. Evidentment s'entén que els xiquets no volien marxar. Us heu sentit amb prou suport durant tot aquest temps? Suposo que hi ha hagut èpoques de tot. Jo crec que en general podem dir que l'Ajuntament, la ciutat, ens ha entès, eh? I el que passa que, clar, quan una cosa és el que tu pots sentir, no? De sí, el recolzament, les bones paraules de tots els equips de govern, fins i tot dels tècnics de la casa. El que passa que després, quan hi ha el següent pas, que és igual que parlàvem amb la situació de la colla, no? Podem parlar-ne i reflexionar i ser crítics amb algunes coses, però després necessitem passos endavant. El que nosaltres hem notat és que quan s'havien de fer passos endavant, doncs no s'han fet. I quan s'han fet, hem tingut la mala sort que no han sigut els correctes, no? En el cas del 18, què fem? Haguéssim hagut de tornar a Santana, no? I vinga, amb el tema del Pla Especial de Sant Llorenç, no. I ara és la tercera, que hauria de ser la bona, diguéssim. En conversa amb Oriol Oliver, president dels Xiquets de Tarragona, conversa que recam parlant de Sant Úrsula per comentar tot el que ha passat i que ens ha portat a parlar també de la llarga història del local social dels Xiquets de Tarragona, que ens deia el nostre convidat que, si tot va bé, cap a l'any 28 és una mica la data que tenen fixada per estrenar un nou local. Encara volem continuar parlant, perquè encara hi ha alguna cosa a comentar dels Xiquets de Tarragona, però fem una pausa, tornem de seguida. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem. A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita www.elpetonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona. 10 anys. Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio Ciutat de Castells, avui en conversa amb Oriol Oliver, que és el president dels Xiquets de Tarragona. Hem estat parlant amb ell de la situació de la colla, complexa, complicada, especialment des del setembre cap aquí, des de Santa Tecla cap aquí. Hem parlat del local social, que sembla que ja té solució a la vista. Estem parlant de nou local cap a l'any 28. Clar, Oriol, ja sé que no ets el cap de colla, però per tots sants què? Doncs per tots sants el que toca és assajar avui i demà i que la tècnica valori doncs el que puguem anar a fer. Jo crec que és una situació complicada, que el que necessitem sobretot és el que hagi de passar, que ho fem entre tots, no? I sobretot potser ara ja pensant més de cara a la temporada que ve. Jo crec que ara, malauradament, perquè és el que comentàvem abans, Sant Joan, Sant Magí, el juliol, amb totes les qüestions que hem tingut i el que va anar passant, però clar, ostres,
jo crec que no ens mereixem haver arribat com hem arribat. Doncs a Tots Sants el que puguem fer serà benvingut i després acaba la temporada de Sant Martí a Altafulla. És el que anava per aquí ara. És final de temporada, però no és l'última actuació. No. Us quedarà Altafulla, Sant Martí i ja acabeu. I ja acabem. I quin calendari teniu? Assemblea, en fi, una mica tot plegat? Com bueno, abans d'això acabarem la temporada amb tots els actes de final de temporada, amb el sopar de final de temporada, i després plantejarem el calendari. El calendari bàsicament ha de passar per l'assemblea ordinària al gener i en aquest mes i mig o dos mesos que tindrem doncs farem el procés de reflexió que hem de fer, òbviament, com cada any, l'any passat també. Aquest any doncs potser una mica més profund, perquè al final quan no et surten les coses com tu volies doncs has de parar i seure la junta, però potser també amb la colla, no? I parlar de tot com ens ha anat i a partir d'aquí pots decidir. Preveus que hi hagi renovació de la junta administrativa? És a dir, el que volia preguntar, el que faci la junta tècnica és el mateix que farà l'administrativa, o són processos paral·lels, o una pot decidir plegar, l'altra no, una mica? No. El 2020 vam renovar estatuts, els tiquets, i en la renovació dels estatuts una de les coses que vam canviar, entre d'altres, va ser que les juntes tècnica i administrativa anaven juntes i tenien una legislatura de 2 anys, més un any, que aquest últim any és prorrogable, si la Junta ho vol, i ha de ser ratificat per majoria simple en assemblea ordinària. I ara en quin moment esteu? Ara estem acabant el segon. O sigui, entreu a la pròrroga. Toca ratificació, sí. Però no heu parlat encara de si continueu, si us sotmetreu a l'aprovació, a la ratificació? No ho hem parlat encara, perquè ara toca pensar en la colla. Hi ha molta feina des de la part directiva, però també des de la part tècnica, i l'únic que sí que hem parlat aquests dies és d'intentar treballar per la colla, juntament doncs amb el Roger aquests dies, bàsicament és donar-nos suport. Quan una cosa va malament, no? Doncs jo, l'úniques paraules que he tingut pel Roger ha sigut de suport, d'intentar revertir aquesta situació, i quan haguem acabat ja tocarà, ja hi haurà moments per reflexionar. Oriol Oliver, moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Teniu moltes coses entre mans, els Xiquets de Tarragona. La primera, afrontar amb dignitat per entendre'ns aquesta Diada de Tots Sants, que és divendres, però diríem que, sobretot, a llarg termini pinta interessant els Xiquets de Tarragona aquesta perspectiva de renovació de local o de canvi de local, que us situarà a una nova casa, si tot va bé, remarcar, si tot va bé, a l'any 28. Gràcies i fins una altra. Moltes gràcies a vosaltres. David, Joan, encara no m'acaba la temporada, divendres és Tots Sants. Tots Sants, i atenció, Xiquets de Tarragona, caldrà veure també el programa que porten, Castells de la Gamalta de 8, potser també el 4 de 9, caldrà veure els dos assajos, però els Castellers de Vilafranca, déu-n'hi-do, el programa ambiciós. De fet, vam poder escoltar la roda de premsa del cap de colla, l'Àngel Grau, 4 de 10, 4 de 9 net, tercer castell encara no està decidit, caldrà veure si és el 3 de 10 o fins i tot es plantegen el 9 de 9, i a la ronda de pilars, Pilar de nou. Paraules majors, quina gran diada que ens espera divendres a 15:15. Hi ha un canvi en relació al que havíem vist, és a dir, que el primer Pilar de Nou, aquell famós que es va carregar, anava en ronda de castells, aquesta vegada el plantegen en ronda de pilars, en principi. Si no s'allargués molt la diada, en principi es plantejaria en ronda de pilars. Si s'allarga molt, també l'Àngel Grau va deixar la possibilitat de fer-lo a tercera ronda. 4 de 10 en folre i manilles, que van carregar pel concurs, 4 de 9 sense folre, que seria inèdit aquesta temporada. De fet, els Castellers de Vilafranca no han fet cap dels grans castells nets, que de moment són exclusiva dels Xiquets de Valls, i el debat entre 9 de 9, que seríem 3 enxanetes, amb una enxaneta, i el 3 de 10. I el 3 de 10. Si aconseguissin això amb el 3 de 10 i el Pilar de 9, millor actuació de la història dels castells. Posem el Pilar de 8, esclar. A banda de Tots Sants, alguna cosa més a destacar? No, i dues colles més a Tots Sants. Capgrossos, previsió de gamma extra també, tenen el 2 de 9 i la possibilitat del 5 de 9, que van intentar el concurs, que van desmuntar dues vegades. Sí, i Castellers de Sants, veurem si tornen a portar el 4 de 9, també han anunciat el 2 de 8, i estan treballant el 7 de 8, que els va caure en el concurs, volen recuperar la confiança en aquest castell. Si no arriba el 7, es decantarien pel 3 de 8. També
important actuació pels borinots. I el que dèiem, més enllà de Tots Sants? Diumenge, a la una del migdia, tindrem la Fira de Vila-rodona, l'últim duel casteller de les colles dels Xiquets de Valls. Es preveu tranquil·litat o alguna sorpresa. Caldrà veure l'últim assaig de dimecres. I també com a diada més llunyana, ja fora del Camp de Tarragona, però el 17 de novembre els Minyons de Terrassa, que venen de fer un gran Sant Narcís amb l'estrena del 5 de 9 i el 9 de 8, doncs tenen la seva diada al costat dels capgrossos de Mataró i els castellers de Sants. Serà l'última gran diada de la temporada. 17 de novembre, diada de Minyons, que abans havíem dit el dia 24, ens havíem equivocat abans. Qui té raó, com sempre, és el David. David, Joan, moltes gràcies i bon final de temporada castellera. Ho farem així. Nosaltres l'acabem aquí, la temporada, de fet. Avui és l'últim programa d'aquesta temporada, per tant, toca agrair d'entrada a Ràdio Ciutat de Tarragona per la confiança, un cop més, i toca agrair a tothom qui ens ha seguit, a banda del Dani, que és el personatge que fa possible que aquestes veus que sentim doncs se sentin tan bé com se senten, perquè és un manetes. I toca, sobretot, agrair a tothom qui ens ha seguit. Les xifres d'audiència que hem tingut ens indiquen que el programa ha interessat i, de veritat, que és la millor satisfacció amb la qual podem tancar la temporada. Gràcies per tot i fins una altra.